poble. En definitiva, seria el resum del que pretén el projecte. A partir d'aquesta excusa, a partir del bandolerisme i a partir de tot el que ja heu fet, tot el camí que ja heu recorregut en aquest sentit, això us permeti tenir un impuls a nivell turístic i a nivell comercial. Doncs això en paraules és molt maco, anem a veure com es tradueix en fet, i això com ho fem. Això que ja ens agrada com a idea, espero que sí, a tots vosaltres, a veure com ho fem. Doncs en aquest projecte el que plantegem són diferents accions a portar a terme, que es poden fer paral·lelament o per fases, depenent de la disponibilitat, sobretot de pressupostos. Llavors, a partir d'aquí, quines són aquestes actuacions concretes a nivell turístic que voldríem portar a terme? Una d'elles seria crear el menú del bandoler. Es tracta d'agafar tots els restauradors de la població i que ells participin en la creació del que seria el menú del bandoler. Amb un doble objectiu, aquest menú. Quin és aquest doble objectiu? El primer dels objectius seria donar a conèixer els productes de la terra i lligats amb el tema del bandolerisme, i en segon lloc el que pretendria aquest menú és crear un element diferenciador dels restauradors de Tardell. Si tu vols menjar el menú del bandoler, només hi podràs anar a Tardell i en els restauradors que han participat en el projecte. Què més proposem? A banda d'això, també aprofitant tot el que serien els diferents llocs d'interès històric que hi ha al municipi, crear tot un seguit de visites guiades que aprofitessin tots aquests punts que tenim d'interès i que donessin a conèixer també els paisatges i la naturalesa que tenim a Tardell. Una altra de les coses que podem aprofitar i que tenim, els carros, tenim tot un seguit de carros a l'Alzinar de la Roca que estan allà i que no els estem aprofitant. Ara es tracta de fer una exposició permanent de carros i també de les vestimentes dels bandolers, de les fotografies que tenim de l'època i de tot allò que ens doni informació sobre la història de Tardell. Es tracta d'explotar el patrimoni que ja tenim. A banda d'això, tot això a més es pot vendre en forma de packs. Què vull dir? Que per arribar a un major públic, a un major nombre de persones, el que es pot fer és vendre tot el que seria Tardell en forma de pack. És a dir, vine a passar un cap de setmana a Tardell, que nosaltres tenim moltes coses per ensenyar-te. A banda d'això, a banda de tots aquests packs turístics, les rutes turístiques, etc. que us hem anat explicant, hi ha altres elements de dinamització turística, com podria ser el mercat del bandoler. Aprofitant també que Tardell té gran quantitat d'artesans i d'artistes, es tractaria de muntar periòdicament, aquí ens hem atrevit a dir un dia a la setmana, llavors us diré per què, ens hem atrevit a muntar un mercat bandoler on aquests artistes que tenim exposarien totes les seves obres